MT 980, sabata de trail running de la gent de New Balance. Què té de particular? Té de particular la seva nova tecnologia, el Fresh Foam. Què té de particular el Fresh Foam? Com podeu veure, és un amortiguant que el posen de manera molt generosa, encara que sigui una sabata que té un drop 4. És una sabata que, a més, en el seu conjunt, en el número 42, pesa 289 grams. No és la sabata més lleugera del món, però és una sabata molt lleugera. Però què és l'important? L'important és el drop, l'important d'aquesta sabata és el seu pes. No ens equivoquem, és la seva nova tecnologia, el Fresh Foam. Què té de particular? Si sou observadors veureu que és un amortiguant que en aquesta àrea fa una mena d'hexàgons, que a més van canviant de forma i que en la part exterior estan completament buits. Si li donem la volta a la sabata, veurem que aquests estan en positiu. Vol dir que en comptes de ser buits, surten en fora. Per què es fa això? Aconseguim posar un material de baixa densitat, que sigui molt amortiguant, i canviem les seves característiques d'amortiguació posant més o menys material. D'aquesta manera aconseguim, de manera molt precisa, amortiguar a les àrees que ens interessa, reforçar les àrees que ens interessa i impulsar les àrees que ens interessa. Què més puc parlar d'aquesta sabata? Doncs ensenyeu-vos aquest magnífic taló. Té un taló fet amb una mena de material bastant dur, la idea és que ens agafi molt i molt bé, i que després tota ella està feta amb materials encolats. La idea és que no hi hagin costures, que no estigui cosit, de manera que sigui tot una sola peça i no ens faci o no ens generi molèsties. Una sabata, jo diria que més que innovadora. Per acabar-ho d'arrodonir, doncs coses guapes. El seu gravat a la sola. Com podeu veure, munta tacos orientats en una direcció, en definitiva, en tracció, o en baixada per poder frenar molt bé de taló. La idea és que el taco estigui orientat d'una manera diferent. I a la part central el que passa és que es troben uns i els altres, de manera que en pujades sempre podrem arrepenjar la part central de la sabata, no caldrà saltar, sinó que només arrepenjar i tirar el pes endavant ens donarà grip i ens afavorirà córrer amb ella posada. Res, la veritat és que és un luxasso veure una cosa com aquesta, d'acord? Aquí la teniu, aquesta nova sabata. Vinga, ens veiem i fins una altra.